Aquesta escola és una fusió de dues escoles ja del barri de tota la vida, Toni Guida i Pla de Fornells. La filosofia de sempre ha estat treballar molt amb xarxa, treballar molt per pel barri, fer que l'escola sigui una escola molt oberta, és a dir, vol dir que tothom hi tingui cabuda, la diversitat, però també les famílies, també les entitats del barri, les associacions, tothom ha de tenir cabuda aquí dintre i tothom ens, ens pot ajudar a educar l'escola Antaviana ha teixit una gran xarxa amb l'entorn i diverses entitats per educar i motivar els alumnes. Des de les famílies que han ajudat a construir, per exemple, un gran hort o fins i tot una petita granja, entitats del barri o mestres jubilats que continuen fidels al centre i col·laboren en diversos projectes, ja sigui la lectura de contes, suport als alumnes nouvinguts o tasques a la biblioteca. Aquest barri enganxa. I l'escola doncs, concretament, també continua venint perquè penso que doncs, encara l'escola puc ser útil aquí i puc, puc fer coses que durant la meva vida de, de mestra potser m'hagués agradat fer dintre l'escola, però no m'hi podia dedicar i doncs que ara puc fer aquest servei. Altres entitats també col·laboren per aconseguir la inserció a les aules d'alumnes amb necessitats especials, com ara els 11 nens i nenes sords que aprenen a parlar i escoltar amb logopedes. A part de fer el treball a l'aula, hi ha unes hores que també reben el suport d'aquests professionals. A part de l'oportunitat que donem a aquests nens, és que la resta d'alumnes són conscients de la diversitat de la societat. No? Tothom veu que tothom pot fer moltes coses, no? Diferents, en diferent ritme, tothom té un ritme d'aprenentatge diferent, no hi ha cap problema. La xarxa de l'Antaviana plega molts altres projectes, com ara el Pla Baula de Música amb l'ESMUC i el foment del teatre, la dansa i la cultura.